Totes les empreses tenim clar que la nostra prioritat és que el client estigui content. Totes les empreses hem analitzat tots els diferents processos de la nostra relació amb el client perquè siguin satisfactoris, perquè tinguin qualitat, perquè estiguin correctes. Totes les empreses hem lluitat perquè el preu del nostre producte o el nostre servei sigui competitiu. I totes tenim claríssim que ens encanta que aquest client repeteixi i compri de nou. Per una altra banda, tots absolutament tenim clar que un client satisfet té 5 vegades menys costos que no aconseguir un nou client. Que un client satisfet i un content amb la nostra marca, amb la nostra empresa, no mira preu. I tots sabem que un client satisfet és el nostre millor ambaixador, ens portarà, parlarà de nosaltres i serà el nostre millor ambaixador de marca. Tots tenim clares les idees, però quantes de les vostres empreses ha creat un programa de fidelització o un club de clients o accions de fidelització de la vostra marca? Avui, amb aquesta píndola d'avui, us ajudarem a desenvolupar un programa de fidelització i acabarem amb la creació d'un club de clients. I veureu de quina manera més fàcil podreu fidelitzar els clients i de rebot aconseguir moltes més vendes. Així que començarem per al número 1, saber qui és el nostre client i saber quines són les seves necessitats. Ràpidament ens donarem compte que empreses com les vostres del sector agroalimentari podríem diferenciar els clients en 2 àmbits. Els clients més professionals, vinculats al canal Horeca, clients vinculats a una intermediació, tot aquest botigues especialitzades, a botigues retail, minoristes, a restaurants, bars, hotels, i per una altra banda, aquest client final, aquest client final consumidor del nostre producte. Hem de conèixer totalment qui són ells, quines necessitats tenen, què volen, què els agrada de la nostra marca i què els molesta, què podríem millorar per ells i com podríem establir aquesta relació amb ells. I per conèixer tot això, sense lloc en dubte, hem de saber escoltar, hem de saber localitzar en tot moment aquestes necessitats i sobretot tenir la sensibilitat de tenir aquesta relació amb el client d'una manera directa i personalitzada. I perquè tot això passi, hem de passar al segon pas. Hem d'activar totes les eines que tinguem al nostre abast per tenir aquesta relació d'una manera directa, d'una manera real, de temps real, amb el client. I això vol dir crear una estratègia omnicanal, un munt de canals de relació amb el client, i aquest munt de canals seran una línia telefònica directa amb el client, un mail on pugui connectar automàticament i molt fàcil, on donem resposta ràpidament, un chatbot o en aquest cas a col·locar la nostra web en tots els llocs o que el client inclús tingui el nostre chat, el nostre WhatsApp, el nostre número de telèfon directe per en WhatsApp transmetre totes aquestes necessitats a temps real. Sense lloc en dubte, les nostres xarxes socials on interactuarem amb ells, on hi ha tota la possibilitat d'enviar-nos missatges o d'interactuar amb nosaltres, explicar les seves necessitats o explicar els seus malestar amb la nostra marca. És importantíssim que activem totes aquestes eines per començar la nostra estratègia de fidelització d'una manera clara i sobretot que les sapiguem comunicar d'una manera fàcil perquè aquest client les utilitzi fàcilment i pugui tenir aquesta relació directa amb la nostra marca, amb nosaltres. Quina serà la tercera part després d'això? Començar a pensar de quina manera transmitim els valors de la nostra empresa. Si realment volem tenir aquesta comunicació directa amb el client, hem de ser emocionals. Ens donarem ràpidament compte que el client no compra un producte. El client compra tot allò intangible que hi ha darrere del producte, tot allò que s'identifica amb ell, tot allò que està implícit amb el seu subconscient de la seva imatge de la nostra marca. El client compra emocions, el client
s'emociona amb el nostre producte i solament si compra aquestes emocions es fidelitzarà el nostre producte. I aquest és el moment en què nosaltres hem de transmetre totes aquestes emocions. És el moment en què la nostra estratègia de comunicació, la nostra estratègia de generació de continguts ha d'estar alineada amb tots aquests valors de la nostra marca. És aquest moment en què nosaltres hem de crear aquesta relació directa amb el client, aquesta relació que va més enllà d'una transacció econòmica, la compra i venda del nostre producte. És una relació que va més enllà. I solament si aconseguim aquesta relació que vagi més enllà, solament en aquest punt aconseguirem crear lovers, crear seguidors, crear gent enamorada totalment de la nostra marca. Solament en aquest punt, amb aquesta estratègia de comunicació en què nosaltres hem de tenir més, recordeu-vos, en diferents canals hem dit per tenir aquesta estratègia omnicanal, per tenir aquesta relació, i en cada un d'ells marcarem una forma, marcarem uns continguts, marcarem una manera en què la nostra marca es relacionarà més. I hem de ser coherents, tant amb el llenguatge escrit del mail o amb el que transmetrem per les xarxes, com quan parlem més directament per telèfon o la nostra comunicació per WhatsApp, ha de tenir una coherència i hem de transmetre uns valors. Una fonda, un fondo i una forma. I aquesta és la part importantíssima d'aquesta connexió amb la que nosaltres ara tenim amb el client. I per aconseguir aquesta connexió no hi ha res millor que tenir unes eines que ens han d'ajudar per fer-ho. I aquestes eines les veurem que també les dividirem en dues parts. Les eines que tenim a nivell intern i les eines que tindrem més amb el tema de màrqueting relacional, les nostres social media, les nostres eines socials. A nivell intern, a nivell d'empresa, jo us recomanaria que la millor història és tenir un CRM, un Customer Relation Management. Un CRM és una gestió integral de l'empresa al voltant d'uns programes en què toquen totes les parts de l'empresa. Comptabilitat, estocs, facturació i, sense lloc en dubte, totes les eines de màrqueting de relació amb el client. Aquí, implementar un CRM a la vostra empresa porta molta feina inicialment, però un cop la teniu implementat, us facilita totalment totes les tasques després. Els CRM es prioritzen el client amb el centre de tota la relació de l'empresa. I els CRM són les eines en què ens entendrem totalment per tirar la nostra estratègia de fidelització. Per què? Perquè amb aquestes eines de relació amb el client, allí farem una estratègia de mails. Una estratègia de mails en què felicitarem el client quan hagi fet la compra i li agrairem la compra. Felicitarem el client quan sigui el seu aniversari o el seu sant. Li farem un seguiment de les compres que ha fet. O quan veiem que aquest client fa temps que no ha comprat o tal, li enviarem un mail dient-li què passa, et notem a faltar, què passa que no compres el nostre producte? Hem de començar a estructurar diferents mails seqüenciats amb diferents moments de consum, amb què aquest client, per primavera, per la tardor, diferents moments de consum, diferents productes i una història pròpia associada totalment i personalitzada totalment amb ell. Aquestes eines de gestió ens ajudaran totalment a implementar aquest programa de fidelització. Però recordeu-vos, després tenim tot el món social. Per un cantó la nostra web, el món digital, per un cantó la nostra web. Recordeu-vos, hem d'invertir en Google Analytics, en totes les eines que ens ajudaran a tirar endavant, a saber què busca aquest client quan entra al nostre e-commerce, quant de temps està, quines cerques ha fet, d'on t'ha anat, a on t'ha anat. Perquè tot això ens ajudarà a tenir aquesta relació amb ell. Però també en l'àmbit social, digital. Totes aquestes eines, HotSuite, Metricool, totes aquestes eines que ens ajudaran a tenir aquesta relació, a planificar, a tenir una relació directa i una manera de gestionar les nostres xarxes socials d'una manera clara, vinculada totalment al client. Perquè tota aquesta relació, aquest enamorament que hem de tenir amb el client ha de fidelitzar o l'hem de centrar en el que ha de ser l'eix central de la nostra empresa. Un club d'amics dels clients. Jo no en parlo, hi ha gent que diu targetes de fidelització, hi ha altres que diuen crear una targeta de consum, cadascú buscarà la forma, però jo no. Jo vull que, entrant en aquest món emocional amb el que estem, creem un club d'amics. Un club d'amics on tots ens sentim involucrats,
on s'alinei totalment amb els valors de l'empresa, amb allò que hem comunicat abans, on el client tingui ganes d'interactuar, on el client digui la seva, on amb el client li donem tota una sèrie d'avantatges per les quals valgui la pena estar amb nosaltres, estar en aquest club, estar amb l'empresa. I aquí és on hem de crear un decàleg de les avantatges que li donarem perquè aquest client pertanyi al club. Sense lloc en dubte, dins d'aquest decàleg, la primera acció, sense lloc en dubte, pot ser tindrà un preu diferencial per les compres perquè li farem un preu especial amb ell. Molt bé, però hem dit que no solament comprava per preu, hem dit que buscava coses més experiencials, coses que li fessin sentir aquesta relació única amb nosaltres com a marca. I aquí és on nosaltres, a partir d'aquí, l'hem de fer sentir important. Vosaltres tastareu a l'avançada tots els productes que nosaltres traurem al mercat perquè volem saber la vostra opinió. Vosaltres us invitarem el dia del vostre compleanys a una gentilesa que els enviarem per correus en plan sorpresa. O, és més, com que sou un client VIP de la nostra empresa, podeu venir a visitar el nostre obrador, el nostre trull, i us farem una visita especial per vosaltres amb algun amic que vulgueu venir a compartir aquesta experiència conjuntament, perquè, clar, els han de fer ambaixadors. I què millor que aquest dia que vinguin a casa nostra, que portin uns amics i que ells els invitin i que ens ajudin a crear aquesta estratègia d'expansió de la nostra marca. No solament això, estareu invitats a totes les presentacions que fem del nostre producte. Estarem invitats a una gentilesa amb els restaurants col·laboradors nostres que tenen el nostre producte de la vostra zona, portant el vostre client d'amics de la nostra empresa. Tindreu un preu preferencial en tots els tastos, els maridatges, en totes les expos, actuacions que muntem a les nostres instal·lacions, perquè vosaltres sou els nostres amics. Vull que entengueu que al final de tot això per ajudar que tota aquesta gent acabi comprant, veureu que al final l'estratègia amb aquest club de clients direu, teniu la possibilitat de fer-vos amics i que cada mes us arribi un lot de producte que nosaltres seleccionarem especial on hi haurà una experiència vinculada amb això, o hi haurà una recepta d'un cuiner vinculada amb això on vosaltres amb aquesta caixa podreu fer aquesta recepta per sorprendre els vostres amics. Vull que cada mes aquest client rebi una novetat i que aquesta novetat sigui el que la fidelitzi a la nostra marca, el que li faci ser un lover nostre. Així que, senyors, ja ho sabeu, de les relacions neix la confiança i de la confiança neix la venda. Si no hi ha confiança, no hi ha venda. No hi ha res millor que un client content, que un lover de la vostra marca. Així que ja ho sabeu, la tasca que teniu a fer, com enamorar els vostres clients i fer-los lovers de la vostra marca.